They call Stormy Monday, but the Tuesday is so sad. They call Stormy Monday, but the Tuesday is so sad. Wednesday wars, and the Thursday is so bad. Ja ho veieu, continuem a la finestra amb música i ho fem perquè, si la pandèmia ho permet, aquest dissabte hi haurà blues a Ridaura i l'impulsor precisament del festival que ho fa possible, el Golden River Blues, és en Miquel Grifell. Bones, Miquel. Bona tarda. Una bona notícia d'entrada. D'entrada? Veiem si al llarg de la setmana ens permet seguir-ho puguem fer. S'ha de ser tossut. I si no ho féssim i clavéssim la banya, doncs deixaríem de fer-ho tot. I ja ha estat una decisió que amb totes les mesures del món, cagudes i per hi haver, doncs tindrem blues a Ridaura. Haurem canviat de data precisament per això. Normalment es feia el desembre i ho passem a l'octubre per poder-ho fer fora, amb un aforament limitat, amb cadires a la distància que toca. S'ha de reservar l'entrada, tot i ser de franc, vull dir que ja et pots imaginar. Però hem de seguir-ho intentant. Ho anirem explicant tot al llarg de l'entrevista. Primer de tot, gràcies per aquesta benvinguda musical. Què ens has tocat? Doncs mira, he tocat Stormy Monday, que vol dir que el dilluns és bastant dolent, no? I va fent una repassada, precisament, a tota la setmana. L'he fet molt curta, però repassa tots els dies, fins que arriba divendres, que es cobra, o es cobrava en aquella època, i el dissabte es va tocar. I aquest dissabte, tant, doncs, tocarem. Si tot va bé, serà un símil amb el Golden River. Exacte, veiem si és veritat. Miquel, aquest festival, que aquesta és la tercera edició, va néixer com un homenatge a un dels membres del vostre grup, de Rastis. Sí, mira, precisament, veiem, no va ser el primer any, veiem, diguéssim que en Toni encara era viu. Llavors, com que era el festival que organitzàvem nosaltres, en Toni ara, doncs, va morir fa 4 anys, és el 6è. I, bueno, des de l'any que ell, diguéssim, va morir, doncs, es va decidir que aquest festival fos en la seva memòria, no? Vull dir que ja és el quart any que porta el seu nom. Per tant, en aquest cas, doble motiu, recordar també en Toni Gaspar aquesta decisió que deies tossuda de mantenir el festival aquest any. Sí, i tant, i tant. Home, és evident. Veiem, si hi ha causes majors, doncs al llarg de la setmana doncs no es podrà fer i es buscarà una altra data, no? Però sí que s'ha de fer, i tant, i tant. De fet, veníem de ja haver hagut de prendre la decisió una vegada, no? Per tant, ja esteu previnguts de tot el que heu hagut de passar. Sí. Vull dir que, bueno, s'ha de tirar endavant i la cultura s'ha d'intentar. Saps què passa? Que és molt fàcil caure en la temptació de dir, saps què, no em complico la vida. I aquest any no ho organitzem, no? Però, ostres, és que deixaríem de fer-ho tot. Llavors, no pot ser, no pot ser. A més, d'alguna manera, nosaltres som amateurs, però aquest tipus de festival, aquest any ja en parlarem, però portem un convidat molt especial i crec que és important que els músics que són professionals es puguin seguir guanyant la vida amb la música. Llavors dius, home, si sóc músic i organitzem aquest festival, és per contractar músics, que s'hi guanyen ells la vida. Nosaltres tenim altres feines, al final, saps què et vull dir, és un hobby, no? Però vull dir que també és una mica anar a defensar la professió de músic, no? Que és molt fàcil anul·lar actuacions. I què fa el músic sense actuacions? El que només s'hi dedica, això, no? Llavors, sí, s'ha de ser tossut. Tan fàcil com és anul·lar una actuació, vosaltres heu optat pel contrari. És precisament complicar-se la vida voler organitzar un festival en aquests temps que corren? És complicat,
per moltes coses, és molt curiós. Aquest any la Covid-19 doncs, ho complica molt. I una cosa que també ho ha set sempre, de complicat, compaginar-ho amb el futbol. Aquest dissabte... Això és el que us ha portat aquesta vegada, canviant només la data, com hem dit abans, perquè ja es va haver de suspendre una vegada, sí, sinó també l'horari. Què heu decidit, finalment? Sí, mira, veiem, en principi, a les 12, doncs, de Rusty's Blues Band, presentàvem el disc que hem gravat nou, i a les 5 de la tarda, en Lluís Coloma, un gran pianista, jo diria que és de... els músics catalans, algú que és present als escenaris europeus freqüentment. És un gran pianista de blues, de boogie-boogie. Llavors, ell estava previst a les 5 de la tarda. Busques el dia, especialment el 24, canviem l'hora. És l'últim dia que tenim hores de sol a la tarda i dius, va, ja hem trobat el dia, perfecte. I aquesta setmana passada, doncs, Barça-Madrid... a les 4 de la tarda, i dius, ostres, saps què? Reaccionem, siguem pràctics, reaccionem i farem els dos concerts a migdia, de 12 a 2, que és un bon horari, la gent pot anar a dinar tranquil·lament, i, bueno, has de reaccionar, has de reaccionar. Per tant, si la gent veu algun programa que està anunciat en Lluís Coloma a la tarda, no en feu cas. Atenció, perquè és tot de 12 a 2, per tant, com una matinal, un vermut de blues. Ah, exacte, tot a migdia, i s'ha de reservar entrada, tot i ser de franc. Vull dir que això es pot fer presencialment a l'Ajuntament de Ridaura, via telefònica, a l'Ajuntament de Ridaura, és el 972-2644-22. Això ho busques i... O pots enviar inclús un e-mail per la gent que sigui de fora, o etc., que és el mail de l'Ajuntament, infoajuntament@ridaura.cat. Però si la gent entra a la web de l'Ajuntament, veurà que a les notícies... que en un poble petit no són moltes, doncs ja hi és penjat, poden fer el link, ja... està molt ben organitzat per part de l'Ajuntament i llavors doncs, l'aforament és limitat, ho fem a la pista del centre cívic, que és molt fàcil de controlar l'accés. Sí, de fet, la ubicació exterior també és amb motiu de la prevenció, no? Sí, sí, sí. O sigui, el canvi de data ha estat per aquest motiu, perquè normalment, si us en recordeu, sempre ho fèiem pels voltants de Nadal, buscant un dia que no fos festiu... però que fos cap de setmana. Llavors, clar, quan t'ho planteges, dius, veiem, desembre, a dins, sense possibilitat de treure-ho fora, ho veiem bastant difícil. Bastant més difícil que també, altre cop, reaccionem i ho traiem en una època que encara fa bon temps, a l'exterior, que les mesures... Per tant, en el vostre cas s'ha avançat. S'ha avançat, s'ha avançat. Del desembre fins a l'octubre, que ha estat per aquest motiu, concretament, per no haver-ho de fer dins i exposar-te encara més. No? Fer el concert a l'exterior dona més possibilitats pel que fa a l'aforament, a la gent que pot cabre també en el concert. Finalment, perquè aquests dies estan canviant molt les normatives, no sé si teniu clar ja... Sí, no. En aquest cas, clar, s'ha rumiat bastant pel fet de que nosaltres ho fèiem dintre de la sala del centre cívic. Això permetia un aforament de 200 persones amb normalitat. Quan ho portes, o sigui, amb les mesures passaríem a ser 60, llavors quan ho portes a fora, a la pista, diguéssim, polivalent, que és a l'exterior, que és la mida d'un camp de futbol sala, doncs aquestes 200 persones t'hi caben perfectament. Vull dir que l'aforament serà inclús superior. Que no pateixi ningú, perquè en principi no es quedarà ningú fora. No? No es quedarà ningú fora, i si queden encara espais lliures i no has reservat, si hi ha cadires buides... podràs entrar. Moltes vegades hem parlat, Miquel, del sentiment que hi ha darrere del blues. Això a l'aire lliure creus que es percebrà d'una altra manera, que farà un altre to o pot agafar-lo al festival? Sí, suposo que sí, perquè, clar, el blues el tenim considerat molt com a un concert d'escoltar en un espai tancat, petit. El cert és que hi ha molts festivals que funcionen amb actuacions al llarg del dia, no? Llavors és un altre tipus d'actuació, és un altre tipus de repertori que prepares. Diguéssim, no expliques el blues, l'has de fer més musical, més amè, no? Hi haurà nens,
que jugaran on sigui, perquè Ridaura és tot obert, vull dir que, bueno, és adaptar-se, vull dir que... De fet, també tindreu els de Rastis un altre motiu de celebració, i és que finalment podreu presentar, ara sí, en primícia, si tot va bé i el temps ho permet, Discovering Johnson, el vostre últim projecte discogràfic. Esperem-ho, perquè... Esperem que sí, aquesta vegada. Esperem-ho, només queda el factor que ens va fumar en l'aire l'altra vegada, al Parc Nou, el presentàvem i va ser una tarda de tormenta, doncs llavors veiem les previsions, és que dissabte faci bon temps i més a migdia... Sí, home, sí, hem de poder-lo presentar, que ja portem un intent i l'hem aplaçat, ja el farem a Olot, més endavant, quan hi hagi una data que puguem lligar, vull dir, va quedar emplaçat això amb el compromís d'una altra data, no? Poder a l'hivern o a la primavera. Això era l'estiu, que parlàvem de com us estava afectant la gravació del disc, precisament de versions de Johnson. Com el teniu, el disc, finalment? Perquè totes les afectacions de la pandèmia encara les tenim... Sí, el tenim pràcticament enllestit, el tenim preparat, però és una cosa que moltes vegades pels músics ja hem acabat de gravar, ja està fet. Però és tan llarg. Serrells. Sí, és tan difícil. O tardes tant a gravar com el tècnic a fer les mescles ben fetes. No? Llavors ara s'està mesclant, estan fent-se els últims retocs, el disseny ja està dissenyat, ja hi ha el que és la presentació del CD, ja està pensada, ja està feta. Ara falta, doncs, això, fer el que en diem mescles i remasterització, que pel músic dius, què? Sí, ja he tocat, no? Doncs sí, és tan important com l'altre. En tot cas, serà el concert que obrirà aquest any el festival, sí. No? A les 12. Sí, ho farem a les 12, perquè no es faci extremadament llarg, doncs, vejam, si el disc són 11 cançons, en tocarem 7 o 8, 3 quartets d'hora, per donar pas a Lluís Coloma, i després ell presentarà també un àlbum que ha gravat ara, ell sol, que és Piano Solo, i que la gent podrà veure lo virtuós que és aquest home, perquè és espectacular, de veritat que... Hi ha certa gent, jo això m'hi vaig trobar en la faceta de la música tradicional amb en Kepa Junquera. Hi ha genis que a la que pugen a l'escenari i toquen tres notes, la gent ho veu que són genis. Aquest home és un espectacle, de veritat, eh? És un virtuós del piano. Per tant, una grandíssima oportunitat en tots els sentits pels fans de la música, absolutament. Diries. Nosaltres veiem en Lluís Coloma, en Manel, que és el pianista del grup, és un dels seus referents. De fet, nosaltres en el disco que tenim anterior al que hem fet ara, hi ha un tema que es diu The Rusty's Boogie, que en Manel el va composar pensant que en Lluís Coloma toca boogie-boogie, no? Llavors... és un dels referents per nosaltres i, de veritat, és una persona planera, absolutament riallera. Vull dir, mira que l'hem marejat, perquè 24 d'octubre, 5 de la tarda, 12 del migdia, ai, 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 si no podem fer-ho, saps? I és un home que en tot moment, escolta, s'entén perfectament i no patiu, i no patiu. Miquel, aquest ai, ai, ai el mantindrem fins a l'últim moment. Esperem que tot hi acompanyi i que pugui haver-hi el Golden River Blues aquest cap de setmana a Ridaura. I recordar també a la gent que ens veu que ja pot reservar les entrades a través de l'Ajuntament de Ridaura, que són, tot i això, gratuïtes, diguem-ho, sí. Perquè només s'ha de fer la reserva prèvia per tot el tema de prevenció. Exacte, temes de seguretat. Miquel, què et sembla si acabem amb música i, a més, amb el Discovering Johnson? Sí, i recordem, home, una mica què serà, sí, això. Sí, veiem, és cert que el disco l'hem gravat a quartet i aquests homes viatjaven sols amb una guitarra. Llavors, sí que en el CD n'hi ha una, que és només veu i guitarra, perquè s'entengui com era el blues en aquella època, doncs tocarem aquesta, ja que estic sol amb la guitarra, doncs farem el Love in Vain, que van versionar els Rolling Stones, imagina't. És que Robert Johnson l'ha versionat tothom, eh? Vull dir, doncs aquesta la van fer els Rolling Stones, és Love in Vain, de Robert Johnson, res, una estrofeta. Molt bé, doncs així tanquem la finestra d'avui amb la música d'en Miquel Grifell mencionant a Johnson. Quan vulguis, Miquel. Ah. When I fall down to the station with a suitcase in my hand, I wanna fall down to the station
when a sweet case in my hand. It's so hard, when your love is in vain, when your love is in vain. Maggie May. Peggy May. Yeah, feel so lonesome, feel so lonesome, when my love is in vain, when my love is in vain.